Avui hem fet l'últim ple de l'any. Referent als pressupostos, nosaltres des del mes de març vam enviar una sèrie d'ajudes i de mesures per al nostre municipi. El més important eren els empresaris i els autònoms. L'alcalde ens va donar suport amb totes aquestes ajudes. Després vam demanar accelerar el projecte de la caserna de la policia, la remodelació de la Via Augusta i una sèrie de mesures que ara mateix s'estan tenint en compte. A part, també li hem dit que trobàvem a faltar una partida exclusiva per la Covid-19, pels imprevistos que puguin venir. I per tot això, nosaltres aquest any els hem donat suport als pressupostos del 2021. També hem presentat conjuntament amb diversos grups una moció per donar suport al teixit esportiu i declarar l'activitat física un servei essencial. L'esport és un punt molt important per a les nostres famílies. L'esport és vida. Simplement us vull desitjar a tothom que tingueu un bon Nadal als nostres vilatans del nostre municipi.